Residents senegalesos. L'Associació Cultural, Educativa i Social Operativa de Dones Pakistaneses, ACESOP. L'Associació Cultural, Educativa i Social Operativa de Dones Pakistaneses, ACESOP. És la mateixa que he dit jo, sí, si voleu us la torno a dir. Ah, perdó. Torno a dir Associació Cultural i Educativa. No, podem continuar. Associació d'Amics del Poble Marroquí, ITRAN. L'Associació d'Estudiants i Investigadors Xinesos de Catalunya. L'Associació de Dones Amazigues Tametut. L'Associació de Tallers Afrocatalans. Associació de Treballadors Pakistanesos. Associació de Treballadors Immigrants i Marroquins de Catalunya. Casa Eslava. Centre Cultural Islàmic Camí de la Pau. Centro Boliviano Catalán. La Comunitat Palestina de Catalunya. Cornellà Sense Fronteres, membre del grup Agrau Amàgic N Catalunya. El Mirador dels Immigrants. Els altres andalusos. Espazo Galego dos Països Gallegos. Federació d'Associacions Americanes de Catalunya. Federació d'Associacions Americanes de Catalunya. Ja ho he dit jo, però vaja, Federació d'Associacions Americanes, és que no m'escolta. Federació d'Entitats Bolivianes de Catalunya. Federació d'Entitats Equatorianes en Catalunya. Llactacarú. Plataforma per la Llengua, com no? Redecati. Veu pròpia. Tots aquests es mereixen un aplaudiment perquè per ells és tot això que està passant aquí. Per això som aquí nosaltres avui, per aquesta gent. I ara el primer tinent alcalde de l'Ajuntament de... Les entitats signatàries d'aquest manifest, associacions de persones immigrades i organitzacions de suport a les poblacions immigrades, volem compartir amb el conjunt dels ciutadans les nostres reflexions al voltant de la llengua catalana i dels elements que faciliten el procés d'inclusió social de les persones nouvingudes. Creiem que són una sèrie de punts als quals la societat catalana no pot renunciar si pretenem construir una societat justa i cohesionada. Per tot això manifestem el següent. 1. L'arribada de gent de tot el món ha fet que en aquesta terra es parlin avui dia més de 250 llengües. Aquí vivim també en xinès, en wolof, en urdú, en quichua, en anglès, en gallec, en amazigh o en àrab. Oferim les nostres llengües i cultures d'origen per enriquir aquest país i aquest oferiment creiem que la societat catalana l'ha d'aprofitar. 2. Las administracions i institucions públiques han d'apostar per un model educatiu inclusiu que no segregui l'alumnat per motius d'origen i que potenci el reconeixement de la diversitat lingüística. El català ha de ser la llengua vehicular de l'ensenyament. Aquest fet és compatible amb que es promogui el respecte de les noves llengües que ara també són catalanes. En aquest context de diversitat lingüística, el català és la llengua que ens uneix a tots i a totes. És l'idioma amb el qual volem construir la societat i que tothom pot compartir. Per això volem que sigui la llengua comuna. En aquest sentit, els poders públics encara poden fer molt més que tothom que vulgui aprendre el català ho pugui fer. L'ús de la llengua pròpia és un dret que recull la llei. Els poders públics, per tant, han d'establir les mesures necessàries per facilitar l'exercici d'aquest dret als qui ens hem establit en aquesta terra. Fort aplaudiment de tot arreu! Què t'ha dut aquí, aquesta diada de Sant Jordi, aquesta tarda? Bueno, doncs una cita obligada, no?, que és passar per les activitats que cada any realitza la Plataforma per la Llengua, no? Jo crec que és molt important que faci actes com aquests i a més aquests actes doncs, serveixin una mica de connexió, no?, doncs, amb les persones nouvingudes perquè doncs, puguin integrar-se a la nostra societat a través d'un element tan important com és la llengua catalana. Per tant, felicitar els amics de la plataforma doncs, per aquest acte doncs, que cada any van realitzant i que a més cada any doncs, compten més gent i amb més suport. Moltes gràcies.
Plataforma per la Llengua, un any més, personalment, però també en representació de Convergència Democràtica de Catalunya. Porto Mas en particular, que havia estat convidats i el representants. També personalment, perquè jo penso que és una de les coses importants que s'han de fer d'aquesta. En 10 anys hem arribat a Catalunya, doncs, 1.015 persones noves, hem de tornar a fer país, hem de fer que aquestes noves persones sentin que el català és la llengua comuna. Per tant, la meva adhesió, la nostra adhesió, és clara i rotunda a aquest manifest que s'ha llegit. I això és el que ens ha portat, doncs, que ja són joves, nous catalans, però que venen d'origen del Senegal en aquest cas. Però almenys aquí hi ha origen de tot arreu. És una trobada molt cosmopolita, és una trobada també molt catalana. Jo crec que cada vegada més ens hem de donar que la Catalunya d'avui i la Catalunya de demà és aquesta Catalunya multicolor, d'origen multilingüe, però amb el desig que sigui una Catalunya que retrobi en el català l'espai comú de relació i en la nació l'espai comú de vida. Tot això m'ha portat aquí, només com a ciutadà.